Cada nen va fer un dibuix. Sí. Sí. Més tard vam quedar amb la Gralda, amb tu, Jordi, i vam ajudar els companys a fer el pare. I va quedar... El Jordi, hi havia el Jordi. I va quedar molt fort. I què heu posat? Què s'ha posat nou? Tot això, aquest joc. Tot això. La part de la sorra, també, no? Els bancs, el banc tenia algun. El banc deia. Els jocs que estan aquí. Us ha agradat com ha quedat? Ara ho heu de cuidar, això ho heu de mantenir? Sí. I dius als altres nens al barri que també es comportin bé? Si no, això durarà 4 dies. Una vegada vaig veure un nen mal educat que estava veient un sud i el va tirar a terra. I jo vaig anar. El vaig agafar i el vaig tirar aquella brossa. Sí, és el que s'ha de fer. A la gent que, no, els nens i nenes i la gent que no cívica, se'ls ha de dir que es comportin, que hi ha unes papereres, hi ha uns contenidors. Sí, això són els dibuixos de tot el procés que heu fet. Us he fet uns dibuixos i hem escrit cartes per... Per altres coses, ja segur. Hem dibuixat altres coses. El teu? El teu. El meu. És el teu. Aquest és el meu. I també... Això és el dibuix que has fet tu. Sí, el pa. D'altres coses.
llista, la biblioteca. La biblioteca? Què no farem? Bueno, la biblioteca estem treballant ara amb l'associació de veïns, amb les diferents escoles i la guarderia, sí, per intentar obrir les vostres biblioteques amb voluntaris. I com va això? Anem a la gent o no? Anem a fora. Què més hi ha? Ara hi ha la gran altra cosa, no? No, no, no. Els hi ha de dir a la gent que no, que s'han de comportar bé. S'han de comportar com si fossin a casa seva, al carrer de tothom. Són uns maleducats. A casa seva normalment la gent no es troba cosa bé, ni no es troba la paperera, no es troba igual, s'han de comportar com a casa seva.